En Teo va al mercat. Avui en Teo té festa a l'escola i decideix acompanyar la mare al mercat. La paraula mercat la podem musicalitzar? Sí. Tenemos frutas, tenemos verduras, tenemos pescado. Hoy todo barato. Oferta, oferta. Quina sort, pensa en Teo, perquè anar al mercat és una de les coses que el diverteixen més. Com que el mercat és una mica lluny de casa d'en Teo, hi han d'anar amb metro. Metro. Ping, ping. El metro. Propera parada, Arc de Triomf. Pròxima parada, Arco de Triunfo. A l'entrada del mercat, en Teo queda fascinat per la bullici i l'activitat que hi ha. «Compte, Teo, no et separis de mi!», li adverteix la mare. Mentre la mare compra un pollastre a la parada on venen la carn, en Teo s'entreté amb un bebè davant la xarcuteria. Bebè. Tot aprofitant que la mare està comprant peres a la fruiteria, en Teo treu silenciosament una pastanaga del carret d'anar a comprar. Que és bona! Bona! Deliciós! Que és bona! Pensa i espera que la mare no el renyi. En Teo no ha pogut resistir la temptació de pujar dalt d'un carretó i s'ha fet un embolic amb els cistells. Ara sí que l'ha fet bona la parada de conserves i cafès. Ha tret una llauna de sardines que era sota i... plaf! Li han caigut totes. Com ho fa això? Treu la llauna de sardines i... pum! Plas, plas! Totes per terra. La parada preferida d'en Teo és la de llaminadures. «T'agradaria tastar aquestes?», li pregunta la venedora. «Gràcies, senyora», respon en Teo. «Són molt bones». Després van a comprar peix. A les parades n'hi ha de moltes menes. En Teo se sent atret per uns peixos que té al davant. «Són llenguados», li explica la mare. «Que són plans», exclama admirat en Teo. A la peixateria: «Avui tenim gambes, avui tenim pop, avui tenim sèpia, musclos i llenguados d'oferta». A la parada, on venen olives i bacallà, en Teo és qui compra. «Si us plau, em pots donar 200 grams de seitons?», demana la dependenta. En una de les botigues que hi ha al voltant del mercat, en Teo i la seva mare compren un test amb flors. «Que bonic que farà la terrassa!», exclama en Teo. Quan ja se'n van, en Teo observa com descarreguen carn d'un camió. El camió.
Un cop a casa, ordenen el que han comprat. Tota la família hi col·labora, tret d'en Pau i el Puc, que prefereixen menjar més que no pas jugar. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!